Benvingudes i benvinguts aquí un dia més aquí a la clau de la nostra història. Gràcies, com sempre, per compartir aquest espai amb nosaltres. La censura. La censura és l'ús de poder per part d'un estat, organització o qualsevol tipus de grup influent per prohibir allò que no es vol que la societat sàpiga. La censura es du a terme amb la finalitat de mantenir l'statu quo, controlant el desenvolupament d'una societat o suprimint la disconformitat d'un poble sotmès. No es pot construir un estat lliure amb una història segrestada. Aquesta frase la va dir Jordi Bilbeny, el nostre convidat d'avui, i sobre aquesta frase anirem desenvolupant el capítol d'avui de la clau de la nostra història. Quin va ser el paper de la censura castellana durant el segle XVI? És en aquest segle quan es comencen a dictar disposicions reials que estableixen un control sobre les idees i les publicacions, un fenomen que és molt habitual a les dictadures però que pocs s'han cuidat d'extrapolar a èpoques llunyanes. El 1503, els reis catòlics dicten una pragmàtica sobre el control de les impremtes i l'estampació de llibres. El 1556, una reial cèdula de Felip II prohibeix, entre altres matèries, la impressió dels llibres que tracten d'Amèrica. El 1556, una altra reial cèdula del mateix monarca ordena als oficials reials dels ports americans que reconeguin els llibres que arriben a els vaixells i que requisin els que es troben a les llistes de la Inquisició. El 1558, aquest rei mana imprimir un catàleg de tots els llibres prohibits perquè siguin cremats públicament. 2 anys més tard, reforça aquesta disposició amb una reial cèdula. Els càstigs per contravenir aquestes normes eren severíssims, inclosa la pena capital. Els oficials reials exercien un control estricte a les duanes i als ports i existien brigades que recorrien viles i ciutats i buscaven sovint un sol document allà on pogués ser amagat. Aquesta era la part més repressiva, però hi havia tot un estol de censors que eren funcionaris reials i tenien per ofici corregir i esmenar textos. Aquests funcionaris haurien protagonitzat la tasca de suplantar la presència pública i documental d'una nació sencera. Malgrat semblar una tasca molt complicada, en el fons no ho va ser tant. De fet, es tractava de traduir unes 150 obres i alguns milers de documents. Una feina que es va fer en diverses generacions. Avui, doncs, a la clau de la nostra història parlarem sobre la censura en l'historicidi de la nació catalana, de la mà dels nostres convidats, en Jordi Bilbeny. Gràcies, Jordi, per ser aquí amb nosaltres. Gràcies. Jordi Bilbeny és escriptor, investigador, és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona i doctorant en Història Moderna a la Universitat de Barcelona també. Cap de recerca de l'Institut Nova Història. I, com sempre, en Víctor Cucurull, assessor històric del programa, director de la Fundació Societat i Cultura. Víctor, censura en l'historicidi de la nació catalana. Això gairebé podríem dir que és una evidència, perquè si no, no s'entendria, per exemple, que aquesta versió que ens ha arribat a nosaltres de la descoberta i colonització d'Amèrica, que no s'aguanta per enlloc, i protagonitzada per un poble que a finals del segle XV viu a 7 dies de viatge del mar més proper, resulta que, segons aquesta versió oficial, siguin els grans protagonistes, especialistes, capitans, cosmògrafs, etc., d'aquesta, diguéssim, aventura nàutica que va transformar absolutament la història de la humanitat. Això no s'entendria, no s'entén de cap manera, a no ser que hi hagi hagut algú que hagi manipulat això. Qui diu això, diu altres temes relacionats, doncs, per exemple, en la producció i en la creació, podríem dir-ne, de totes aquestes matèries que van des de la ciència, tècnica, literatura, per tant, parlem de creació artística, teatre, música, etc., que es donaven d'una forma natural i sense, com diríem, solució de continuïtat al llarg de tots els segles de la història de la nació catalana. Recordem, per exemple, fenòmens tan importants, reconeguts, efectivament, com és el cas dels trobadors i tota la cultura que generen aquelles corts, diguem-ne, medievals de l'alta edat mitjana, que la tenim documentada perquè contínuament se segueix produint i se segueix, diguéssim, vivint en un clima cultural determinat. I llavors dius, de sobte, entre 1500, potser 2, 3, allò que dèiem, no? Fins a 1000, o ja a partir d'aquí, desapareix. Llavors dius, ostres, com pot ser? Ha d'haver passat. Que venim d'un segle XV, que és un segle esplendorós pel que fa a la literatura catalana. Per tant, dius, què ha passat que de sobte
resulta que la gent ja no llegeix, no s'interessa per cap cosa d'aquestes, ningú edita, ningú escriu, ningú fa res en l'entorn cultural català. Quin misteri és aquest? I aleshores, clar, l'únic misteri que hi ha aquí, jo crec que és la gran aportació que ha fet en Jordi Bilbeny amb els seus treballs, 25 anys com a mínim que jo sàpiga, estudiant totes aquestes aparents misteris, que ara jo precisament el que volia és demanar-li justament que ens expliqui una mica, sobretot la tècnica, com s'ho fan per poder arribar a capgirar tota la realitat nacional. Bé, això està clar, és que hi ha un cos de funcionaris al servei de la monarquia. Com s'ho fan no ho sabem, però m'imagino que seria molt fàcil. Es requisa l'original, es requisa el document, se'ls hi plantifica davant. Sembla que hi ha unes seccions, perquè tenim un autor que parla d'un gran edifici on hi ha diverses seccions i en funció del que es tracta va en un despatx o va en un altre. Per tant, sembla que hi hauria secció d'història, secció de poesia, secció de novel·la, secció mèdica, secció botànica, no ho sabem, però s'intueix per això que hi hauria d'haver una cosa compartimentada i ben organitzada. Aleshores arriba el llibre, si és poesia va al sector poeta, censor, traductor, i això és automàtic. Arriba una cosa més històrica, el censor d'història. Això és una conjectura. El que sí que està clar és que sabem, perquè hi ha les lleis, com tu has citat algunes, però n'hi ha moltes més, hi ha els llibres de la Inquisició amb els índexs corresponents per saber les obres que s'han de requisar i no. Hi ha les denúncies de molts autors que ens diuen m'han furtat l'obra, m'han traduït l'obra, la meva obra va amb el nom d'un altre, la meva obra ja no és la meva, el mateix Cervantes diu jo vaig fer una obra i ara ja no sóc pare d'aquesta obra, quan li tornen ja a punt per editar i diu jo sóc padrastre d'aquesta obra. Això és infumable i no vol editar-la i aleshores ell fa el pròleg amb aquest amic famós que el veu allà tot preocupat perquè no vol editar el Quixot i l'altre el convenç i diu, escolta, val més editar-ho així i que les ments despertes ja ho entendran. Però publica-ho perquè com a mínim aquí hi haurà constància de molta cosa. I sabem que passava això. Aleshores, com ho feien? Ho feien d'una manera o d'una altra, no ho sabem ben bé, però sí que sabem que tota la història cultural catalana passa per aquest filtre de la censura, que a mi m'agrada dir espanyola, no castellana, perquè Castella no tenia un poder directe sobre Catalunya, excepte a través de la Inquisició. Però també la Inquisició donava l'ordre, i hi ha un cas que hi arriba una ordre de Toledo de la Inquisició i la Generalitat la fa complir, i la Generalitat fa cremar centenars de llibres a la plaça de la Generalitat, tots catalans, que un autor diu que va ser una pèrdua irreparable, centenars de llibres en català cremats per ordre de la Inquisició, però executats per la Generalitat. I aleshores això és el que passava, per això et dic que la censura no és només castellana. Potser els inquisidors eren castellans, potser el monarca, dic perquè estem mirant Felip II on es va formar, de fet alguns dels seus tutors eren catalans i sembla que clar, que el seu pare li deixa les famoses instruccions a Palamós perquè governi amb prudència i sabem que ell era un devot de la Mare de Déu de Montserrat i sabem que de petit és a València. O sigui, no és estrictament una Inquisició castellana, com avui dia el govern de l'Estat no és castellà. El govern que fa les lleis avui dia no és un govern castellà i els catalans no estem governats per madrilenys, sinó que hi ha Convergència, Esquerra, Iniciativa, el Podem, els de València, els mallorquins, els navarresos, els bascos, tots formen l'estat espanyol i aquest estat fa unes lleis i nosaltres ja les complim, si bé estan orientades en mentalitat castellana, però no confonguem la mentalitat o la llengua amb la composició de l'Estat. Per tant, la censura i la monarquia és espanyola, i com a espanyola pot governar en els seus diversos regnes. La Inquisició és més estrictament castellana, tot i que també després necessitaven per tirar endavant el vistiplau, en alguns casos, dels governs respectius dels regnes en qüestió. Hi ha algunes queixes, diguéssim, fortes sobre les actuacions de la Inquisició. Contínuament, i a les Corts catalanes contínuament, però Ferran el Catòlic mai donà el braç a tòrcer, mai va voler fer parar els peus als inquisidors. O sigui, semblava que... A veure, esclar, venim d'una situació convulsa, d'una guerra civil,
un intent d'assassinat de Ferran el Catòlic, no? I clar, ell, per mi, el que, per exemple, els cardenals catalans a Itàlia, quan es fan papa, es posen tots els seus parents, el famós nepotisme, no? Per protegir-se d'un entorn hostil, doncs suposo que els monarques catalans van haver de primer portar-se doncs, tots els seus parents de la Inquisició, per dir-ho així, perquè els protegissin d'una cultura hostil, i després els reis marxant al mig del desert, per protegir-se també d'una política hostil, perquè si no és molt difícil d'explicar què fa la capital de la monarquia hispànica a Madrid, no? És molt difícil. Seria com avui dia que els Estats Units tinguessin una capital administrativa on no hi hagués aeroport. A Washington s'hi arriba amb aeroport, a Nova York s'hi arriba amb aeroport. Hi ha autopistes que hi porten allà, no? De cop i volta treuen la capital o les capitals culturals on hi ha port, trànsit, gent, portes obertes a Europa a través del mar o a través dels Pirineus, no? I ho porten a un lloc que sembla que vagin a amagar-se, no? Bé, tot això és per dir que la censura no era castellana, sinó que era espanyola, i l'espanyola tenia tentacles també a Catalunya que sovint els hi feia la feina bruta, com ara. Molta gent pot pensar que la Inquisició només es dedicava a prohibir o a reprimir qüestions relacionades amb la religió, però pel que tu expliques no és així, vull dir, es dedicaven a moltes altres... Que no és el que jo explico, sinó que és la informació que jo trec. Ara jo la aporto, no? Però jo també sóc el primer sorprès, perquè com tu has dit, jo també em pensava que la Inquisició era un tema de qüestions ètiques, morals i dogmàtiques, no? Però veiem que hi ha gent que denuncia que amb el pretext de venir-me a confiscar unes obres determinades, ètiques i morals i filosòfiques i religioses, se m'han emportat un munt d'altres coses que no tenien cap llicència. Aquesta queixa també la trobem. I després tenim la queixa dels diputats a les Corts, que s'atorguen llicències que no són les estipulades per la monarquia, els inquisidors, no? I fins i tot hi ha un moment que fan detenir tots els diputats de la Diputació del General, o sigui, tots els diputats de la Generalitat són detinguts. Hi ha un ordre de detenció de tots els diputats. Per tant, la Inquisició és aquell braç polític camuflat de religiós. És com l'entorno de ETA. ETA és ETA, però l'entorno són tots, no? L'entorno. I ara l'entorno arriba ja, en alguns moments arriba fins aquí, a la CUP, ja són, abans era l'independentisme polític, pacifista, democràtic, també era l'entorno. Doncs la Inquisició ajuda molt, tot el que ha passat amb ETA en aquests últims anys, a mi m'ha ajudat molt a entendre què era la Inquisició, perquè hi ha uns paràmetres d'actuació molt, molt semblants. Fins i tot un dia vaig veure en una manifestació contra els bascos que els hi treguin els béns, no? Que se'ls hi quedin la casa, que tanquin els familiars a la presó. Unes demandes que avui dia són una cosa antropològicament estudiable, però que en aquella època no, perquè la manera d'aconseguir reprimir un autor era que el cas d'en Joan Lluís Vives, que se li quedaven els béns i mataven els parents, pensant que aquest tio s'acollonirà i deixarà de dir el que diu. Doncs aquests paràmetres són molt semblants, i suposo que formen part de la condició humana, de la condició de la por, de la misèria intel·lectual i del poder, clar. Potser podríem, no sé si tu que has estat estudiant tot aquest tema, potser podríem posar algun exemple de censures que tu hagis detectat o que hagis... Home, la censura és infinita, ja podríem estar programes i programes parlant-ne. Jo he detectat molta censura en la documentació, en els llibres, perquè hem anat mirant primera edició, segona edició, tercera edició, o no, primera edició d'aquí, en primera edició anglesa, o primera edició d'aquí, primera edició a Itàlia, i aquest contrast veus el que es retalla. Aquí, per exemple, tenim un gravat. Se'ns diu que per Castilla i per León nuevo mundo halló Colón i que Catalunya va quedar al marge. Doncs mires els gravats de l'època de les Tres Caravel·les i veieu les banderes catalanes. Per tant, la censura és la que ha fabricat un discurs que Catalunya està al marge i molts catalans ho reprodueixen igual, i diuen que són demòcrates, independentistes i que volen el millor per Catalunya, i reprodueixen la versió dels nostres exterminadors, perquè en el fons aquí es pot veure perfectament que les Tres Caravel·les van amb banderes catalanes.
si podem veure la següent imatge que hem preparat, doncs es veu com en una edició posterior, la de la dreta, les banderes catalanes són canviades per altres banderes que semblen les de Castella, però no m'atreveixo a dir-ho perquè és molt petit el dibuix de la bandera, però el que està clar és que ja no és la bandera catalana. Ja no hi ha les barres. O sigui, això és una evidència palmària de com funciona la censura. Hi ha un gravat amb 4 barres, aquest gravat es reprodueix al cap de 150 anys i ja és una altra bandera. Per tant, això és molt plàstic, hi ha altres coses no tan plàstiques i que has d'estar contínuament llegint per veure-ho, no? Funciona així, ens arriba un llibre, ens arriba un gravat i ho van canviant. Clar, la imatge potser és més fàcil de canviar, no? Vull dir, tu agafes una bandera amb les barres, esborres les barres i ja està, no? Està clar. Els textos i així deu ser més complicat. No tant, perquè es fa una segona edició, o es fa, per exemple, la primera desapareix, que sempre passa, i a la segona ja hi ha el que ha convingut. O, per exemple, hi ha algun autor, com el Beuter, em sembla, historiador, que ell diu, jo he escrit el primer llibre sobre, em sembla que és història de la magnífica i molt, no sé què, ciutat de València. Honorable ciutat de València, sí. I aleshores el primer volum, diguem-ne, que ha fet de la història, doncs l'edita en català, el segon ja no hi ha manera d'editar-lo en català, i ell se'n queixa, doncs, amargament, no? No, i d'altres, com en Viciana, fa una queixa dient totes les meves obres escrites en català, totes m'han obligat a traduir-les en castellà. Això també, però clar, diem traducció, i clar, podem interpretar que la traducció és fidel, però no necessàriament. Hi ha autors que, per les raons que siguin, encara han controlat d'alguna manera l'edició, però hi ha autors que no, i que t'ho diuen. Hi ha un munt d'obres meves que van corrent pel món i no hi ha el meu nom. D'altres diuen les meves obres ja no són meves, són alienes. El Cervantes, que abans us he dit, que és en Servent, que diu que jo era el pare d'aquesta criatura i ara sóc el padrastre, o sigui, m'han embastardit l'obra, jo ja no la reconec com a pròpia. Això és el constant. I tanmateix ell, jo crec que ha de prendre aquesta decisió que deies tu, dramàtica, de dir, tanmateix les edito, perquè més en la portada d'una de les primeres edicions surt aquell lema que diu «Espero lucem post tenebra», que diu l'estat d'ànim d'aquest creador, no? Diu, escolta'm, jo sé que estem en un moment molt fosc, molt negre, però jo tanmateix tiro endavant perquè espero que hi hagi llum, que algun dia algú pugui saber llegir darrere de tot això el que hi ha. I ell també diu en un pròleg d'un altre llibre, i diu això, i tots aquells que no volen publicar per culpa de la censura, és legítim, però mai no se sabrà el que han escrit aquests senyors. I en canvi n'hi ha d'altres que accepten aquestes concessions, els retocs, els canvis, i pensen que tot i així això farà algun efecte, ell diu, sobre les ments despertes, perquè la gent sabrà entendre entre línies el que hi ha, i evidentment ara comencem a entendre entre línies. Clar, jo suposo que devia ser així, justament com a justificatiu de l'èxit clamorós que van tenir les obres, per exemple, el Quixot, concretament del Cervantes, en tot el que serien els territoris més específicament vinculats a la Confederació Catalana. Sí, de fet la censura opera a través d'aquelles obres que poden ser susceptibles de fama o transcendència universal. Hi ha algun autor que diu només en deixen parlar de coses quotidianes i de pastors i de cançons de la Mare de Déu. Fora en llengua pròpia. Fora d'això, tot és traduït al castellà. I algú fins i tot diu que només en deixen escriure d'això de pastors i d'estar per casa. Aquí veiem un text a la primera línia que parlen, és una carta en alemany de final del segle XV, que afortunadament va estar perduda pels arxius alemanys i a final del XIX un senyor ho va trobar. Per tant, no ha estat molt manipulada, o molt poc o gens manipulada. Jo dic perquè no l'he llegida sencer en alemany, però hi ha una traducció castellana i es pot veure que sí, que s'hi han introduït coses, però la més específica i substancial de totes, que és que dalt de tot diu Cristòforo Colon von Hispània, per tant, ens està dient que Colón no era von Itàlia, sinó al mateix moment que en Colom arribava a Barcelona, presentava els indis i anava fent aquests viatges, a Alemanya ho expliquen i diuen que hi ha un senyor que es diu Colón von Hispània, o sigui, que és hispà, i per tant t'està desmuntant, o millor dit, t'està deixant en evidència que tot allò que diuen genovès o italià és fruit de la censura. Em sembla que en aquest document també hi ha aquella referència que diu que en Colom surt del port de
Palos, però que travessa les columnes d'Hèrcules. No ho recordo, n'hi ha d'altres. Aquest no ho recordo concretament. Podria ser, perquè jo tinc homologats 5 o 6 textos que parlen que, clar, que les 3 caravel·les travessen l'estret de Gibraltar. Si travessen l'estret de Gibraltar és que havien de sortir d'algun lloc de la Mediterrània i per això veiem les banderes catalanes en alguns gravats de l'època. Aquest també és un gravat que posa contra les cordes la censura. El text està, evidentment, apanyat, però es veu que diu que l'almirante sale de la Villa de Palos. Doncs la Villa de Palos mai ha tingut muralles, barbacanes, torres de defensa... Quadrades, a més, és molt clar que són les mateixes de Pals. Això qualsevol persona, no cal ni que sigui llicenciat en història, no cal ni que sigui doctor en història, simplement que hagi anat a Pals i hagi vist això, qualsevol persona se n'adona que això és Pals, fins i tot la composició del paisatge, en la direcció de la costa i la ubicació, la costa mediterrània té aquesta ubicació en un mapa. Si fos Palos, el riu hauria d'anar de dalt a baix i el mar hauria de ser a baix, l'Atlàntic seria a baix, i en canvi això demostra, a més, les banderes catalanes, el rei, que deia no, tot ho va fer la reina. Si llegiu, doncs podeu dir Fernando V el Católico, rei de Castilla i de León. Resulta que no va ser mai rei de Navarra, ni d'Aragón, ni de Catalunya, ni de València, ni de Mallorca, ni de Sardenya, ni de Sicília, ni Nàpolis. Si han tapat tots aquests títols perquè no els relacionéssim amb Amèrica, potser és que aquests títols eren els que realment tenia el rei, per això hi ha la imatge del rei. Bé, tot això permet que hi hagi una interpretació diferent, perquè en el fons els fets són interpretacions, no? Depèn de qui un jutge et diu que aquella dona, si l'han assassinada, doncs la seva raó tindria l'assassí, i d'altres que no, que si tu peles una dona o un negre, el que sigui, això és un delicte i tu pagaràs pel que has fet, però en funció de la ideologia, oi? Del jutge, que els jutges també tenen ideologia i voten, i es casen per l'Església Catòlica, i tenen els seus diners en una caixa o en un banc, doncs igual fa un historiador, interpreta els fets en funció de la seva ideologia. Aleshores, un historiador que tota la vida li han dit que Catalunya, la decadència, que aquí ningú escriu, que aquí ningú pensa, que aquí ningú viatja, que aquí no és res, la misèria, els catalans, una llengua de pagesos i de no sé què, pim, pim, pam, i les glòries de Castilla, por Dios i tot això que ens han venut, aquesta mena d'informació els hi desmunta la paradeta. I aleshores està clar que s'hi resisteixen, però és una qüestió de temps, perquè cada vegada hi haurà una nova generació que ja no pensarà en funció del paradigma central, inquisitorial, castellà. Això no es pot dir, estem en una època en què els diaris poden escriure i poden publicar el que vulguin, els programes de televisió es pot dir, doncs la informació també corre, i internet també corre, i ja no et detenen per ensenyar un gravat del segle XV, o dir jo soc independentista, o jo soc federalista, o jo soc monàrquic. Ja no et detenen per una cosa així. Per tant, la informació, estem en un moment ideal perquè la informació arribi a la gent i la puguin pensar per ells mateixos. I sobretot jo crec que hi ha un factor potser inesperat, fa 50 anys, o en el moment que els historiadors podien estar-se plantejant o qüestionant certes versions de la història, que és el tema d'internet. En aquest moment, accedir a arxius que estan a Canadà o que estan a tal és molt més factible que no pas anys enrere. No, això és increïblement fantàstic, tots els que treballem... La informació està a l'accés de tothom, ara, diguem-ne. És fantàstic, el que passa és que molta d'aquesta informació que arriba, clar, també ja ha estat supervisada i censurada, quan parlem de llibres impresos, o documents arxivats. No perquè ho trobis a internet és 100% fidel, sinó simplement internet et facilita a la troballa d'aquesta informació. Després tu has de filtrar-la, perquè està ben clar que allò ha estat preparat perquè ho llegim d'una manera determinada. Bé, doncs se'ns obre un ventall de possibilitats, diguem-ne, d'informació i d'investigació, sobretot a l'entorn. Ja hem fet, aquí a la clau de la història, de la nostra història, hem fet alguns capítols
al voltant d'aquest tema, i realment és això, és les ments ben obertes per intentar captar tota la informació real i verídica. Moltes gràcies, Jordi, per haver estat aquí amb nosaltres, gràcies també al Víctor. Nosaltres, com sempre, tornem la setmana que ve amb un nou capítol de La clau de la nostra història, i ja ho sabeu, sempre fem aquest viatge al passat perquè el necessitem per poder interpretar el present i preparar el nostre futur, i la història, com sempre, no és res més que tornar a començar permanentment. Fins la setmana que ve.